Bon dia a tots i a totes. Vull començar agraint-vos la invitació a participar en aquesta taula comarcal de joventut del Baix Llobregat i per tenir l'oportunitat de compartir amb vosaltres, encara que sigui d'aquesta manera, alguns dels objectius que ens han marcat aquest any que comença des de Joventut de la Diputació de Barcelona. 2023 és un any ple de reptes per a vosaltres i ple de reptes també per a nosaltres. Un any en el que volem seguir reforçant les eines, recursos i actuacions que fem en el conjunt de la província i en el que volem seguir millorant la nostra capacitat d'acompanyament tant a professionals com a càrrecs electes i, com no, per sobre de tot, acompanyant les persones joves. Com sabeu, tot just ara fa uns mesos vam engegar el programa Escolta Jove, un programa que vam dissenyar per oferir nous recursos als serveis municipals de joventut i per atendre les necessitats d'informació, orientació i acompanyament vivencial de les persones joves. En aquesta primera fase pilot, iniciada el 2022, vam entendre aquest suport als municipis de més de 20.000 habitants, de manera que 15 municipis del Baix Llobregat ja van poder integrar-se en el programa. Ara, aquest 2023, hem ampliat el suport als municipis d'entre 5.000 i 20.000 habitants, per la qual cosa l'Escolta Jove arriba ja a un total de 25 municipis del Baix Llobregat i el seu Consell Comarcal. El desplegament de l'Escolta Jove suposa una inversió aproximada de 6,1 milions d'euros en el conjunt de la província i l'activació de nous recursos formatius i d'acompanyament addicional per als ens locals. Però vull que sapigueu que l'estem implementant sense reduir el suport econòmic que donem també als ens locals i comarcals a través del catàleg de serveis de la Diputació de Barcelona. És per això que aquest 2023 mantindrem el mateix pressupost de l'any passat per al Fons de Prestació de Joventut, un total d'1.650.000 euros, distribuïts un cop més d'acord amb les variables d'assignació previstes en aquest fons. No vull acabar sense fer referència als nostres projectes transformadors. D'una banda, el projecte transformador Noves Oportunitats Educatives 4.10, el NOE, en el qual seguirem treballant perquè els ajuntaments lidereu la prevenció i l'abordatge de l'abandonament escolar prematur en coordinació amb els agents del territori. D'altra, el projecte Equipaments 2030 Responsables i Educadors, amb el qual seguirem abordant el desafiament de redefinir i ressignificar els equipaments juvenils municipals, per tal de fomentar la participació de les persones joves en uns entorns més participatius, més accessibles, més igualitaris, més sostenibles i compromesos amb l'Agenda 2030. Aquests són els objectius i reptes que tenim plantejats a Joventut de la Diputació de Barcelona. Així és com volem seguir donant resposta a les necessitats de les persones joves, a les vostres necessitats com a ens locals i promovent que aquestes persones joves esdevinguin els veritables protagonistes de la transformació social dels nostres barris i de les nostres ciutats. Gràcies, moltes gràcies, desitjo que avui gaudiu d'una bona i profitosa jornada i gràcies al Consell Comarcal del Baix Llobregat per tornar a liderar una taula com aquesta.